això no és propi de la teva edat. Això no ho entendries. T'han d'acompanyar tot arreu. No te n'en recordes. No ho toquis, que ho fas malbé. Ets massa petita per entendre-ho. Li diré a ella que ho entendrà millor. Ves amb compte, no vagis sola. Sempre t'he d'ajudar amb el mòbil. Trigues molt en fer les coses. Això no és propi de la teva tot el dia. Ets massa petita per entendre-ho. Ja ho faig jo, que tu trigues molt. Se t'han de rebre les conyes tot arreu. Ja has fet tot el que havies de fer. No saps ni Li diré a ella que ho entendrà millor. Tot el dia. L'edadisme és la discriminació per edat. Fa referència a tots els comportaments inadequats i prejudicis cap a les persones vinculats a la seva edat. Això pot fomentar el discurs d'odi.